Soc Elías Campo, estem al Servei d'Anatomia Patològica de l'Hospital Clínic de Barcelona I soc el director del projecte Genome de la leucèmia limfàtica crònica. La leucèmia limfàtica crònica és una malaltia cancerosa de la sang. És una leucèmia freqüent en persones d'edat avançada en el món occidental I, de fet, es troba, se diagnostica cada any aproximadament entre uns 7-10 casos cada 100.000 habitants. Per tant, és una malaltia relativament freqüent. La malaltia és variable. Hi ha pacients en què aquesta malaltia té un curs molt lent, pràcticament passen molts anys de la seva vida sense símptomes I pràcticament no ni s'enteren de que tenen la malaltia. De fet, molt se descobreix de forma casual. Malauradament, en uns altres, la malaltia creix d'una forma més ràpida I provoca símptomes que interferiran en la seva vida normal. El projecte del genoma de la leucèmia limfàtica crònica és un projecte extraordinàriament ambiciós, un dels projectes més ambiciosos que s'ha abordat en la ciència espanyola I de la ciència mundial en general. Aquest projecte està enmarcat en un consorci internacional que pretén desxifrar els genomes dels 50 càncers més freqüents en la població mundial. Llegir el genoma vol dir llegir el llibre de les instruccions de com funciona el càncer I per què una cèl·lula normal se transforma en una cèl·lula neoplàstica. És com desxifrar el disc dur on hi ha totes les instruccions perquè aquesta leucèmia es comporta d'aquesta manera. Això és el que el Ministeri de Ciència I Innovació va proposar fa uns anys que Espanya participés en aquesta tasca internacional de desxifrar el genoma del càncer amb la responsabilitat d'aquesta leucèmia. I això és el que hem aconseguit. Després d'un any I mig de treball hem aconseguit llegir I desxifrar els genomes dels primers 4 pacients que ens han donat ja claus molt importants per entendre alguns aspectes de la malaltia. Això és el primer pas per poder desenvolupar fàrmacs que puguin bloquejar l'acció d'aquestes gens I, per tant, pensem que podran aturar la malaltia. Thank you.